i a totes. Benvinguts al Teatre Ateneu de Sant Celoni. A continuació, els alumnes de 13 de l'Escola Teatre, acompanyats de les gralles de l'Escola de Música, us explicaran quatre històries verídiques, quatre històries que van passar de veritat, de quatre dones molt valentes, molt diferents entre elles, però que totes elles tenien una mateixa cosa en comú. Una volia ser aviadora i volia travessar el món sense cap avió groc. Una altra volia ser pirata. Una altra simplement volia ser una nena. I una altra volia ser raper. A totes elles els deien: no podràs, no ho aconseguiràs, això és cosa de nens, això no fan les nenes. Això és molt difícil. Però totes elles van lluitar amb molta il·lusió, molta força, molta persistència fins a aconseguir allò que volien, allò que es van proposar. I aquestes són les quatre històries que us explicaré. Esperem que us agradi molt i us presentem Dones Rebels. I es van posar mans a l'obra. Thank you.
necessitant treballar. Amèlia es va comprar un avió molt petit de color groc. Thank you.
va pujar al vaixell amb tota la tripulació. Però quan portaven pocs minuts, van començar a sentir onades molt fortes i de sobte van veure un vaixell pirata. Pirates, pirates, ens ataquen els pirates! Pirates, pirates! Quina és la bola supercoberta? A la Thank you.
rosa i coll, es va posar un vestit rosa lluent i unes precioses sabates roses. En l'últim moment, l'acord del matrimoni es va desfer i la Sonita no es va casar. Va esclatar la guerra a l'Afganistan, on vivia la família, i la Sonita i el seu germà van anar a parar a un camp de refugiats a Milà. Van passar dos anys i la seva mare la va anar a veure. Sonita, no tornarà a Afganistan?
compondre una cançó contundent titulada i la va penjar a YouTube. El vídeo es va fer famós i la Sarita també es va fer famosa. Un dia li va arribar una carta.